Enric Cucurella va néixer ara fa 150 anys en una humil família de fusters que vivia al carrer Major. Quan encara era jove, es va traslladar a Barcelona i va provar sort amb un taller de fusteria que va muntar al barri del Raval amb un germà seu. El negoci els va funcionar. Els va quedar petit i van haver de construir un gran taller al carrer Nou de la Rambla. Barcelona creixia sense parar i els Cucurella no paraven d'assumir noves obres, mercats, blocs de pisos, sales d'exposicions i hotels. Les fustes nobles que la companyia Hermanos Cucurella importava des de Guinea, Noruega i Suècia es van convertir en les preferides pel mobiliari i la decoració de les grans cases de l'Eixample. L'any 1903, Enric Cucurella va construir una torreta d'estiueig al seu poble natal, els Hostalets, i li va posar el nom de Villa Maria, en deferència a la seva parella, Maria Parcerisses, que estava malalta. Enric Cucurella, però, va quedar viudo ben aviat, i al poc temps es va casar amb una de les seves minyones, Assumpció en Bordetes, 20 anys més jove que ell, amb qui va tenir 3 fills, Assumpció, José Maria i Enriqueta. Amb la família ampliada, el senyor Enric va encarregar al seu arquitecte que li projectés una torre de fantasia amb aires de castell, i volia un mirador, un terrat amb merlets i una coberta amb pinacles de trencadís semblants als que Gaudí havia instal·lat al terrat del Palau Güell, d'on els Cucurella eren veïns. Fins ara no sabíem en quin any s'havia fet aquesta obra, però gràcies a la troballa d'una postal amb data inèdita, de 1917, sabem que la torre que veiem avui, la més singular dels Hostalets, la més estimada, compleix 100 anys. El meu poble tothom que...